Patricia Xavier, deixeu-me saludar a Montserrat Tura, és consellera d'Interior i de Justícia. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a migdia. Gràcies per convidar-me. A vostè, una dona a la que jo admiro molt i que ens uneix la ciutat de Mollet, a les dues. Molletanes, totes dues. Molletanes, exacte. Li agraïm de veritat que hagi vingut avui perquè té molta feina com a metge. L'hospital m'imagino que va a tope, no? Com tots els hospitals del país. Exacte. Perquè ara vostè fa de metge, vostè va deixar la política i fa de metge. La meva professió ha estat metgessa. Exacte. He deixat els càrrecs públics. Hi ha una confusió del llenguatge que a vegades ens porta a equívocs. Una cosa és tenir càrrec públic i ocupar un càrrec de representació en un Parlament, en un govern, i l'altra és tenir preocupacions polítiques, activitats polítiques. Són dues coses diferents. Jo ho dic perquè... La meva professió és de metgessa i ara faig de metgessa, d'això em guanyo la vida i després faig les activitats polítiques que considero. Però és veritat que hi ha pocs polítics que siguin capaços de tornar a les seves antigues professions. Jo no sé si això és precisament un dels mals de la política, Montserrat. Segurament. Sense dubte. Jo estic convençudíssima que aquest és un dels mals, que quan un s'incorpora a l'ocupació de càrrecs públics que porten normalment associats un determinat nivell social, de secretari, despatx, cotxe, sou, li costa molt pensar que en realitat ha de tornar a la fàbrica on treballava, a l'oficina on treballava, a l'hospital, a l'escola o a la universitat, tant m'hi fa. Pots trobar que fent una recepta d'Orfidal et surti consulta. Consulta pel 14. Bueno, si poso consultes pensaran que demano una consulta amb una... Clar, que demano una visita de metge. És que en termes mèdics la consulta és positiva. És una visita. Vol dir que hi ha dubtes, però és positiu. Parlem del tuit que ha fet vostè aquest cap de setmana, Montserrat. Deia això, després de 33 anys he anunciat que abandono el Consell Nacional del PSC, una decisió personal després de dies de pensar en el projecte col·lectiu. Per què deixa el Consell Nacional del PSC i no el partit, i no el PSC? Montserrat. La primera cosa que voldria explicar és que el deixo després d'una sessió d'aquest Consell en el qual s'ha produït un debat. Un debat en què s'han discutit qüestions de posicionament polític en matèria social, a vegades menys del que voldríem, perquè tot això està fent que no puguem discutir, jo què sé, si els diners que hem injectat en el sistema financer els havíem d'haver donat als impositors o a l'estructura. Hi ha moltes coses d'economia o de serveis públics que m'agradaria discutir. Una part d'ideologia, de si lo social contrarresta lo nacional, si és possible mantenir les dues vessants, que és el que jo defenso amb intensitat. I després hi ha una qüestió de cultura política. Les organitzacions, els partits, tenen una qüestió de cultura política que és impossible que en un partit tothom pensi igual. Vaja, això només passava en els partits comunistes fa un temps. Per tant, l'expressió i el respecte d'aquesta expressió i quantes vegades es recullen o no idees, pensaments i posicionaments dels diferents membres del partit, siguin quines siguin. I aquí va sorgir, perquè no hi havia hagut oportunitat, un problema que va sortir a l'estiu. A l'estiu jo vaig publicar un article que per cert es deia Intoleràncies i que parlava de les actituds intolerants que hi ha en el món independentista o sobiranista, de les actituds intolerants que hi ha en l'unionisme que nega el problema de Catalunya o les circumstàncies que viu avui Catalunya. Però en el PSC hi ha actituds intolerants? I també deia a aquesta direcció actual li costa més acceptar la diferència que d'altres, perquè el Raimon Obiols la va tenir, perquè el Montilla la va tenir, perquè el Pasqual Maragall la va tenir, però crec que la portàvem millor i no hem tingut incidents com el del vicesecretari general, que és el secretari d'Acció Política, senyor Balmont, en què arran d'aquest meu article va començar a dir que fèiem nosa, que havíem de marxar, que, en fi, algunes desqualificacions de la nostra trajectòria que em sembla que són poc respectuoses precisament amb la pluralitat que jo pretenia defensar en aquell article. Llavors, això va sortir, si volen vostès, un debat de cultura política i jo els hi vaig anunciar que arran d'això no faig cap pas enrere, mai faig cap pas enrere, sinó al costat, els dic si vostès creuen que tenen la raó i aquesta és la cultura actual de la direcció política. Per tant, el PSC discrimina qui pensa diferent? Bueno, això de discriminar sempre s'utilitza en un sentit molt lamentable. Jo crec que no es viu amb prou normalitat la dissidència i jo vull que es visqui amb normalitat. És a dir, sempre que he fet propostes
en els òrgans de govern del meu partit, en els òrgans de direcció, les he fet en caràcter positiu, no he intentat ferir mai a ningú. Per tant, en aquest sentit és quan vostè diu que hi ha hagut una campanya de desprestigi contra la seva persona, contra vostè. Sí, em costa bastant haver d'anar-me'n al mes d'agost, perquè això va passar el mes d'agost, però jo des del mes d'agost no he tornat a publicar cap més article d'opinió, no he tornat a dir cap més opinió, esperant que es convoqués un Consell Nacional. El Consell Nacional va ser dissabte, i dissabte ho vam discutir. Però és cert, és a dir, davant d'un article que el primer secretari va reconèixer que ni tan sols havia llegit, cosa que ho entenc perquè està molt ocupat, però si no l'havia llegit com podia donar raó en el senyor Balmont de que no ens mereixíem ser membres del partit, de que donàvem lliçons, de que la nostra trajectòria era més que qüestionable, de si ens havíem o no ens havíem afiliat a un altre partit polític, són coses que es va dir, vull dir que les podem trobar a les hemeroteques. A mi em sap molt greu. I vostè se sent ferida, clar, davant d'això. Bueno, en política has de mirar de no personalitzar-ho mai, tot i que evidentment tenim sentiments, no? I jo, més que ferida, em sento encara amb la meva actitud habitual, que és vaig allà on s'han de dir les coses. És a dir, hagués pogut fer un tuit fa 2 mesos i no anar al Consell, o hagués pogut marxar de puntetes i no parlar. Però jo me'n vaig al Consell i jo els explico, els hi dic... O sigui, a banda del Toni Balmont, també va criticar José Zaragoza vostè en el seu discurs davant del Consell Nacional. Bueno, això va ser una interpretació, crec jo, equivocada, però és igual, ara no ens posarem aquí en detalls. És a dir, jo acostumo a dir les coses allà on s'han de dir, que és a dintre dels òrgans del partit. És a dir, primer, tots els meus respectes per l'actitud, em sembla exemplar en el sentit de fer-se al costat però no abandonar el projecte, és a dir, no... Crec que és una actitud compartida, a més, per aquest dit sector catalanista, en el sentit de dir, escolta, no estem marxant en massa, continuem creient en el projecte, per tant, aquí hi som, quan ens vulgueu ens tenim, no? És a dir, que continuem sent-hi. Per tant, tot el respecte per aquesta actitud. Però em sembla que al marge d'aquestes picabaralles personals, que això és un problema a discutir internament, també hi ha un problema de projecte. És a dir, aquesta centralitat política que sempre havia representat el PSC ara l'està abandonant. És a dir, el PSC està una mica escurat fora de la centralitat política del país i s'està quedant despenjat de la majoria de la societat. En realitat, el mapa polític català evoluciona amb una rapidesa extraordinària. Si nosaltres estem immersos des de la sentència de l'Estatut del 2010, fins i tot durant la pròpia elaboració del nou Estatut, que és el primer que s'elabora en una ponència parlamentària, que té molt mèrit, això, en un país que no ha tingut llargs períodes de democràcia, estem immersos en un profund debat de dret constitucional, encara que la paraula Constitució i Constitucional no ens agradi. Però estem immersos en això. És a dir, com es creen noves estructures polítiques, com es modifica un estat, com es modifica el contingut d'una Constitució que va representar un gran pacte l'any 78 i que des del meu punt de vista s'ha llegit en un sentit tan i tan restrictiu que ha portat a la sensació de que Catalunya no se la reconeixia com a tal. Per tant, estem immersos en un debat que evoluciona molt ràpidament i algunes coses de les que passen a destemps. Per exemple, l'Elena Valenciano la setmana passada anunciava que ells estaven a favor de que es constituís ràpidament una ponència per revisar la Constitució per tal de que Catalunya s'hi incorporés de la manera en què s'hi sentís representada. Bé, té la seva potència aquesta proposta. Jo crec que si s'hagués fet el dia següent de la sentència del Tribunal Constitucional que retallava l'Estatut d'Autonomia hagués sigut molt potent i hagués sigut el moment oportú. 3 anys després algú la considera insuficient. Jo crec que has dit, i és cert, que en el PSC sempre hi ha hagut, diguem-ne, famílies, hi ha hagut discrepàncies en sectors més o menys crítics. Però clar, ara tenim és una situació una mica diferent, perquè el que sí és com una línia divisòria que passa per estar a favor o no del referèndum, a favor o no del procés sobiranista. I això sí que crea unes incompatibilitats que jo les visc, diguem-ne, que em sap molt de greu, com a persona que sempre he votat aquesta formació política i que he estat a vegades amb vosaltres, però que veig molt difícil que tot això casi. El sector catalanista, diguem-ne, amb aquells que tenen una visió més d'un PSC com sempre, no? És a dir, veig molt difícil que això no acabi patant. Jo no ho veig tan difícil i ara ho explicaré, però la dissidència ha sigut sempre. Les imatges que jo veig en el monitor en aquests moments
són del dia en què jo li vaig disputar en Pere Navarro, sabent que tenia molt poques possibilitats de guanyar, perquè a vegades és millor reconèixer-ho d'entrada. Li vas fer un favor? Bueno, no, és igual. Vaig disputar-li, vaig explicar quin seria el meu projecte en cas de ser candidat a la presidència de la Generalitat i quin seria el seu. A mi, les diferències m'han portat en algunes vegades a contrastar tant les idees que estic disposada a perdre una votació en benefici de poder defensar. I després, doncs, aixecar-li la mà, fer campanya per ell, que és el mateix que vaig fer amb les primàries a Barcelona, per tal de veure si s'ho tragàvem una mica. És com es viu aquesta dissidència. Jo no estic tan d'acord amb que hi hagi una línia tan divisòria. En el programa electoral, amb què Pere Navarro, després de guanyar aquesta votació en el Parlament, es va presentar, la fórmula, que és veritat que hem copiat tots aquesta fórmula del dret a decidir, que vol dir el dret a sufragi del poble de Catalunya en el tema de l'organització política de l'Estat i en els límits de l'Estat, estava en el programa. Per tant, si estava en el programa, era una... Està en el programa avui? Per tant, creu que Navarro... Una proposta en el programa diari, en el programa del dia a dia hi està. Per tant, Pere Navarro s'ha fet enrere? Bé, què vol dir el dret a decidir? Jo crec que en aquests moments la lectura que fa Pere Navarro, potser no explicitada, i que em disculpi si no l'interpreto bé, perquè jo puc interpretar-lo malament, és... Creu que ha de ser legal, no? No, creu que ha de ser la modificació de la Constitució sotmesa a referèndum. D'acord? No és el que la gent vol votar, I jo segons les crec enquestes. que en general la població vol una cosa prèvia. Pregunti'm si jo voluntàriament vull estar o no vull estar, i per tant que se sàpiga quin percentatge hi ha a Catalunya. Però la diferència és... Per tal que la proposta que se'n faci de modificació de la Constitució posterior tingui en compte l'opinió prèvia d'aquest desig de lliure unió, que el federalisme històric, en Pi Margall, deia el libre consentimiento de las naciones para formar parte del Estado. Ho dic en castellà perquè va escriure en castellà. El Pasqual Maragall deia la unió en llibertat. És a dir, quants volem que aquesta unió sigui lliure? Sí, el federalisme també parlava de... O quants volem que no hi hagi unió. O fins i tot quants volem que no hi hagi unió. No, el catalanisme volia dir, perdona, l'almirall, sí. No, però si és que és lliure vol dir que et podràs expressar de si vols o no vols. L'important és que aquesta pregunta ha de ser prèvia a la de si s'escau, modifiquem la Constitució, que és la que, en canvi, Pere Navarro, en un programa que deia dret a decidir, per tant, utilitzant la fórmula majoritària del Parlament de Catalunya, ara diu no, dret a decidir, però sobre la pregunta que Rubalcaba i jo fem, que és, voleu canviar la Constitució? Clar, home, això és canviar el joc a mitja partida. Bueno, sí, és a dir, si voleu canviar la Constitució en el sentit de que la unió amb Espanya sigui voluntària, a lo millor podria ser. Ara, voleu canviar la Constitució en el sentit de que es modifiqui el Senat? Doncs no. És a dir... Montserrat, com és que Navarro passa de defensar el diàleg divendres passat, en aquella reunió que vèiem amb Alfredo Pérez Rubalcaba, Navarro i el president Mas, a dir això en 24 hores? Escoltem-lo. Reunió que celebrem d'una manera molt especial i que respon a aquell oferiment d'explicar aquell projecte que vam aprovar els socialistes del conjunt de l'estat espanyol el mes de juliol a Granada, que és un projecte de reforma constitucional en sentit federal i que és un projecte que evidentment és un camí per avançar en aquesta relació entre Catalunya i el conjunt d'Espanya. Efectivament, la reunió de divendres va anar molt bé perquè vam parlar de sortides, de solucions a portes obertes i va anar molt bé. El que passa és que en la política catalana hi hem d'incloure també la necessitat. I el que jo vaig dir és que tothom sap, i tothom ho diu en privat, i l'únic que ho diu en públic soc jo, que el 2014 no hi haurà una consulta, perquè el procés s'ha fet malament, el procés s'està fet malament. Per tant, diu que no hi haurà consulta, que no enganyi Mas i als ciutadans que es farà una consulta. Jo això del calendari també l'he posat en qüestió algunes vegades, perquè... És que aquí també es diu que no n'hi haurà, és a dir, ara el que es queda estupefacte és aquells que ho veiem molt difícil, però pensàvem que al presentar-se... Però has de mirar què fa l'altre, has de mirar si Espanya està disposada a dialogar o no. I òbviament no ho està. El que s'està proposant és una reforma de tal profunditat, perquè és veritat, és a dir, tants anys de menysteniment
social, econòmic, cultural, lingüístic cap a Catalunya, ha generat un estat de les coses aquí a Catalunya que són, des del punt de vista polític i des del punt de vista de com es canalitza aquesta força del poble que està expressant això institucionalment, molt important, molt important. Per tant, una cosa que és tan important, posar-li calendaris molt breus, per exemple, a l'última resolució del Parlament de Catalunya d'enviar-ho al Congrés. Cap problema. És allà on s'ha de debatre i s'ha d'autoritzar o no, s'ha de transferir o no la capacitat. Segurament no hi haurà debat. Però, dir, i això s'ha d'haver resolt abans de final d'any, home, dona un marge molt estret. Per tant, vostè no veu la consulta el 2014. Jo crec que fins i tot sent molt favorable que hi hagi una consulta prèvia i que sapiguem què vol dir això d'encaixar dins de la Constitució les autèntiques aspiracions del poble de Catalunya, fins i tot així ens hem de sincerar i dir això que estem proposant és molt difícil, si posem plaços de 2 setmanes o 2 mesos, potser la vessarem. Per tant, potser no és tan important com que es faci l'any 2014 com que s'arribi a fer encara que sigui el primer trimestre del 2015. Això és l'important. Perquè en cas que hi hagi consulta, vostè votaria sí o no? Però si no s'ha decidit la pregunta. Aquesta és una cosa que jo denunciava en l'article... Home, la pregunta és si vol que Catalunya sigui independent. Si vostè vol que Catalunya sigui independent davant d'aquesta pregunta... Aquesta pregunta és la que vol l'Esquerra Republicana. Si li pregunta a Convergència i Unió... La gent que surt al carrer vol aquesta. Si li pregunta a Convergència i Unió dirà... Volen estructures d'estat? Si m'ho pregunten a mi, jo els diré per què no preguntem si la Unió de les Nacions ha de ser lliure? Espera, alhora no, que no ens escoltem. Un moment, Montserrat, a veure... És a dir, la pregunta no està decidida. I jo estic d'acord amb que Esquerra Republicana i el moviment independentista volen independència sí o no, però estic convençuda que Convergència i Unió voldrien preguntar sobre estructures d'estat sí o no. Jo voldria preguntar sobre si la Unió de les Nacions ha de ser lliure i voluntària, que al final s'ha de preguntar si vols o no vols, i alguns voldrien preguntar, els agrada aquesta reforma de la Constitució que diu que el Senat serà una cambra territorial? I l'Alicia Sánchez Camacho, que nega fins i tot que siguem una nació, no vol res de res. Per tant, però un referèndum no pot tenir 15 preguntes. No, és que no les ha de tenir. És que si alguna cosa hem de fer... Miri, jo, que vostè plantejava al principi, que ara em dedico professionalment a una altra cosa i m'ho miro amb més distància dels anys que he estat ocupant càrrecs de responsabilitat, em preocupa la frivolitat amb què moltes vegades parlem de coses que són molt sèries. I aquesta que ens estem plantejant, una, sortir de la crisi gravíssim, és sèrio. 2, assolir un estatus polític a Catalunya en què s'hi senti representat el 70% de la població i se sentin lliure, és molt difícil. Per tant, no ho fem amb frivolitats. No diguem que... Sí, però tampoc ho podem fer eternament. No, d'acord. Però posar-nos plaços de 2 mesos, a vegades és posar-nos plaços perquè tinguem la sensació que fracassarem. Jo no voldria que fos això. El termini és sobre un debat que ja... La manifestació va ser fa un any, ara fa un any, després la via. És a dir, el procés ve de llarg, com has dit, ve des de la sentència, ve des del 2010. L'únic que se li ha posat termini és a tenir una pregunta pactada en el Parlament de Catalunya entre tota la gent que està, tots els partits que representen aquesta voluntat de dret a decidir. No és que sigui una bestiesa plantejar-ho d'aquesta manera. Llavors que es tanquin amb un parador com feien abans quan redactaven sense mòbils i sense... Que vagin a Miravet una altra vegada. No, a Miravet no, a Sau, a Núria... Vostè ha dit que treballarà i seguirà fent política a favor de la consulta, ho farà des del PSC? I a favor de la població afectada per la crisi i a favor de les injustícies, i en contra de les injustícies, és a dir, ho farà dins del PSC, no a través de qualsevol altra plataforma política. I el que continuo dient és que l'ideari polític que defensa la llibertat, la igualtat, la justícia social és l'ideari socialista. Jo vull continuar sent socialista. Espera, Xavier, que el Manolo volia intervenir. Un momentet. No, jo vull intervenir perquè hi ha una cosa que obviem i a mi em sembla que seria suficient per resoldre el problema. Estem obviant que la Constitució té aptitud potencial per resoldre aquest problema estructural d'Espanya a partir de la idea del federalisme. La té. En la Constitució espanyola va haver un pacte